Aquesta cançó del senyor Dan Peralbo, el de Torelló i la seva banda, el Comboi. El Comboi. Et saludem amb Víctor Sala. Víctor, com estàs? Què tal, com va això? L'has triat tu, aquesta cançó, eh? Sí, m'agrada, m'agrada. Mola, el Dan. Des que el vaig veure un desconcert, que va començar a actuar, era, qui és aquest David Bowie català? Sí, sí, era com, de sobte, s'ha posat tot el públic a la butxaca en 30 segons, mil·lisegons. És el i va ser com, quina energia, quin bon rotllo. I mira, hem buscat avui l'excusa era posar aquesta cançó i a partir d'aquí buscar quines sèries podia parlar tangencialment per colar-la. Mira, dono una idea al senyor i la senyora Smith, però no la pel·li, sinó la sèrie. Exacte, sí. Atenció, que no hi ha Angelina Jolie. No. De fet, hi ha... Hi ha molts cameos i que hagués pogut ser maco. A veure si Brad Pitt o Angelina Jolie s'haguessin passejat. Jo en porto 4 i em sembla que no, perquè ho hagués llegit per Twitter o per algun lloc. Però hagués estat curiós, però no sé si volien estar involucrats d'alguna manera. L'estrella és Daniel Glover, això sí. Totalment. En Childish Gambino, va, fotem-li el tràiler. I'm Jay. I'm John. Jo de la pel·li original no em puc dir gran cosa perquè no l'he vist. Sí que... He de reconèixer que jo tampoc l'he vist i no he fet els deures per avui. No, sí que no he vist que molta gent considera que aquella parella era sexualment explosiva, que aquella pel·li ha passat més a la història per la química entre els dos, que no sé si eren parella en el moment. Em sembla que es van conèixer a través d'aquella pel·lícula. Va ser aquella pel·lícula de donant que fossin parella. Però no sé si tu l'has vist, Roger. No, jo recordo el terme bratgèlica i aquells memes en què Brad Pitt, al llarg de la història, es mimetitza amb les seves parelles. Llavors, en aquella època es pentinava com l'Angelina Jolie, igual que abans amb la Gwyneth Paltrow es pentinava com ella. Sí, sí. I recordo això. Mira el que dona de parlar aquesta pel·li, que no hem vist cap dels tres. No. I també curiós que anys després, ara, sigui una de les sèries, és de les més comentades al moment, no? Absolutament, perquè... S'agafa el mateix, remake, s'inspira el mateix... Jo, he de ser sincer, no he vist la pel·lícula i, per tant, no sé exactament, diguéssim, crec que el que agafa únicament és la premissa d'això, agafar que una agència misteriosa ajunta dues persones que volen treballar, que estan buscant feina i que els interessa buscar aquesta feina d'espia, missions del risc, fer allò, executar el que els digui una agència, però que no sabem ben bé si és una agència que té una part de governamental o és una agència privada. O sigui, no sabem per quins fins treballa aquesta agència, però bàsicament ells es presenten com candidats a treballar i a partir d'aquí decideixen que és molt millor per passar desapercebut fer falsejar que són un matrimoni, perquè diguéssim, un matrimoni crida menys l'atenció pululant pel món que una persona sola que no saps quina missió té doncs, quan està als Alps francesos o quan està a algun lloc fet encobert. Una mica com The Americans, eh? Ah, exacte, té aquesta mateixa premissa i llavors aquests dos agents a partir d'ara els uneixen, els donen una casa a Nova York i diuen, tu et dius John Smith, tu et dius Jane Smith i a partir d'aquí heu d'anar completant unes missions que us anirem donant a través d'un ordinador, us anirem quins punts fer, però jo crec que la sèrie la recomano moltíssim. O sigui, no m'esperava, diguéssim, els noms que tenia darrere, sí que tens qualitat que Donald Glover, creador d'Atlanta, Childish Gambino, aquest artista del Renaixement, i a part que en els inicis d'aquesta sèrie també hi havia Phoebe Waller-Bridge de Fleabag, creant conjuntament amb ell, i al principi havien de ser la parella que havien d'estar aquí, però no sabem exactament per què va haver-hi desavinences creatives o tècniques o contractuals, perquè no s'ha explicat, però la Phoebe Waller-Bridge va deixar el projecte i Donald Glover va continuar treballant-hi. I la veritat és que crec que funciona molt bé a molts nivells aquesta sèrie. O sigui, és un molt bon entreteniment, és una molt bona sèrie d'acció, és una molt bona comèdia romàntica, i a part no només es queda una cosa superficial de comèdia romàntica, sinó que agafa una miqueta més i té un punt també de reflexió sobre la parella actual, sobre les necessitats dels dos, perquè hi ha un punt de dir, han de fer veure que són matrimoni, però això acabarà provocant que hi hagi química entre ells i que hi hagi una voluntat de ser parella, i a partir d'aquí pot tenir problemes la parella i la conciliació laboral, i què aspira un laboralment i què aspira l'altre. Llavors, ostres, pensaves que seria una cosa més simplona, però qui busqui una sèrie de comèdia ho tindrà, qui busqui una sèrie d'acció la tindrà, qui busqui una sèrie de rom-com... Llavors, crec que... Tens una molt bona notícia ara, Víctor. És allò de dir, és un target per tanta gent, li pot agradar aquesta sèrie, i jo m'ho estic passant tan bé, que realment la recomano moltíssim, i mira que Donald Glover és aval normalment de fer coses creativament interessants, però dius, bueno, potser va estar buscant un projecte per diners, i simplement s'ha ficat a fer aquest spin-off, remake de
com vulguis i tira-li va perquè així li permetrà fer més coses. Però no, jo realment la defenso moltíssim. Crec que Amazon tampoc se la creia molt, potser a l'inici, perquè la van estrenar tota de cop, sí. Que és una cosa a vegades Amazon no fa, sinó que n'estrena 3 i després va a setmana per generar una mica de debat, i més perquè cada setmana hi ha uns capitulars, hi ha actors que van només a fer un cameo o una aparició, que són absolutament estrelles. O sigui, John Turturro, Ron Perlman, Alexander Skarsgård, Wagner Moura, Micaela Coel i Úrsula Corberó fent d'ex-nòvia de Donald Glover, també pol·lulant per un capítol. Dius, home, amb tot aquest càsting increïble fent cameos, potser el setmana a setmana també generes conversa de quina és la sorpresa que trobes. Doncs no, la van estrenar tota de cop els 8 episodis. L'anglès de l'Úrsula Corberó no fa el ridícul com altres... O fa d'espanyola. Bueno, jo crec que té un punt, d'accent latino, però parla en anglès, correcte. Sí, sí, sí. Té una escena breu, eh? O sigui, és una trobada fortuita, bueno. i que això, que xerren una estona, però fa gràcia que estigui en aquest nivell de sèries, no? Perquè és una superproducció important d'Amazon, i que de sobte la vegis per allà, doncs dius, home, quin càsting està fent aquesta catalana per arribar a aquests llocs. No hi va mal. Sí. Molt bé, doncs 8 episodis disponible a Amazon Prime Video, aquesta sèrie. De fet, s'han penjat tots els episodis de cop. Senyora Smith. Robert Smith! Això per què es fa? Perquè Amazon no ho fa sempre, no? No, exacte, no sé. Jo crec que potser, no sé, ho van considerar que la gent se la voldria veure allò de binge-watching, de veure-la sencera, o a vegades jo crec que quan la penja sencera és que no hi confia moltíssim. Però no. Ha anat molt, molt bé. O sigui, ha sigut un dels top 5 estrenes d'Amazon mai a la plataforma de les seves sèries. O sigui que jo crec que és això, que si algú li tenia una mica de prejudici, ja sigui per la pel·lícula o ja sigui perquè li sembla que no, que li doni una ullada perquè s'ho passarà bé. Vinga, doncs hi anirem. Molt bé, molt bé. Jo n'he que seguir per en Glover, que és un tio que hem seguit molt. Sí. Ara, si espereu el Glover d'Atlanta, no, No, és un altre, Glover. És un Glover més cruzant. Està més mazat, hi ha un punt de... Sí, hi ha un això no seria un problema, tampoc, ara. Molt... No, una meravella, Atlanta, per cert. Se n'ha parlat poc, d'Atlanta. Sí, és una sèrie més de nichos, una sèrie més de... diguéssim, per poca gent, però els que en són fans... El meu Glover preferit és el de Community. Jo me'l miro i dic, soc jo literal. Sí? Doncs mira, ara ha filtrat la sinopsis de la pel·lícula de Community. Què? Sí. Ja hi ha la sinopsis publicada. Indaga per internet. Indagaré. El Siri Selector en parlem aquest diumenge. Ho estarem atents el diumenge a les 12 del migdia. A les 12 del migdia. I en principi, finals d'aquest any ja arriba la pel·li, O sigui que, pim-pam-pum, s'hi han posat, finalment, després de tants anys d'aquest any sí, no? Hi havia aquest moment Barça de quan seria la pel·lícula, però sí, sí. Vinga, va, anem a la recomanació. Exacte. Avui no és un creador d'audiovisual? No. Avui és un escriptor. Avui és un escriptor, i a veure, és casual perquè també ens recomanarà una sèrie d'espies, o sigui, tot ha quedat com bastant ben lligat, però és que ahir va arribar a les llibreries el seu nou llibre, és el Jordi Puntí, que ha escrit Confeti, que és una novel·la que tinc moltes ganes de llegir, perquè és sobre la vida de Xavier Cugat, aquest català universal previ a Úrsula Corberó, universal que ho rebentava a Hollywood, ho rebentava a Nova York, que... Jo el vaig descobrir al Simpson, és dels pocs catalans que Xavier Cugat va sortir al Simpson. Sí, sí. Per cert, si voleu saber coses, abans de llegir el llibre del Puntí, jo recomano molt el documental Sexe, Maracas i Chihuahuas, que el teniu al 3CAT, és sense ficció d'una bona hora i mitja, és una pel·li fascinant. I em sembla que el Puntí se'n va anar a Nova York a buscar biblioteques i demés, i va tenir una residència allà com d'un temps llarg d'indagar per documentar-se per aquest llibre, i li hem demanat una nota de veu, perquè sabem que també mira sèries, i ens l'ha enviat des del Ritz, el que ara és el Palace, i s'entreu un fons musical de pianet, perquè és on estava sempre el Xavier Cugat, en allà, diguéssim, allotjat, que marcava el Rolls Royce allà davant. Els últims anys va ser-hi i no tenia diners. No. I això és... De fet, la seva família li ho va amagar una miqueta, no? El deixava viure al Ritz perquè passés uns bons anys finals de vida, però no hi havia un duro a la caixa. No tenia casa, però li pagaven l'hotel. Sí, perquè ell quan venia a Barcelona sempre s'allotjava al Ritz quan tenia diners, però al final de la seva vida va viure al Ritz i no hi havia pasta. Però el van enganyar una miqueta perquè aquest senyor havia de ser feliç els últims anys, no? Doncs no conec aquesta història. Sí, sí, el documental aquest que et dic s'explica al final i és bastant impactant perquè el veus ja molt vell, en cadira de rodes, rodejat de models, això no fos cas que no, i vivint a un hotel que crec que no es podia pagar. Bé, sentim la nota amb els Rolls a la porta, per això, sempre. Puntí, què dius? La sèrie que trio és Slow Horses, que estan fent a Apple TV per diverses raons, sobretot per la gran actuació de Gary Oldman,
que fa aquest detectiu vell, borratxo, desganat, amb mal humor, però que al seu voltant convoca una sèrie d'antiherois i de perdularis que resolen casos impossibles i sempre amb molta elegància, amb molta gràcia i amb sorpreses. És, a més, una sèrie que trobo que té el timing perfecte. 6 capítols per temporada, porten 3 temporades i totes 3 han sigut brillants. Slow Horses. Slow Horses, meravella de sèrie que diuen els que l'han vist, i és una d'aquelles que tinc guardadíssima. Doncs fes-ho, perquè la disfrutaràs. Les temporades són curtetes i passen volant, i hi ha aquest punt que és una altra sèrie d'espies. Aquí segurament hi ha més humor, l'humor està una mica més apretat, però les trames són sempre molt sorprenents. Els actors, hi ha Emma Thompson, hi ha Gary Oldman, és una mica un càsting en estat de gràcia, i fa gràcia perquè s'ubica en aquest punt de la part dels agents, doncs una mica els que han fet alguna cagada important o ja els volen apartar, i és una mica la casa dels que tenen allà marginats, que no volen que s'involucrin amb els top agents que hi ha de l'altra casa. No? Són els aquí... que han tingut una reunió al despatx. Exacte. Tensa. El dilluns a primera hora, sí. Ves directament al despatx del comissari. Sí, no passis per la teva taula. Tots han portat una capseta amb la seva foto del gos, la parella i el no sé què cap a un altre lloc. Són, no? Són aquests empastats que ara són protagonistes. No? I clar, és una mica també que podran ells salvar el dia en alguns moments on els altres també fallen i ja pot haver-hi aquesta competència. I realment és que és una sèrie molt divertida, és una sèrie molt trepidant, i hi ha una cosa per això que em molesta molt d'aquesta sèrie de Slow Horses, que és que quan acabes de veure una temporada et posen un tràiler extens de la següent. What? I per tant veus que ja està gravada, però has d'esperar-te un any a veure-la, tot i que ja la tenien gravada perquè van gravar les 4 com de cop. Ah, i... bueno, potser l'està muntant, home. Ja no ho sé. No, perquè el tràiler veus que ja està muntat. Està bastant muntat, allò, eh? Però, bueno, hi haurà... l'han renovat per una 5ª temporada. O sigui que ara li seran només 3. Aquest any se'n sortirà la 4ª. I jo, és això, és una d'aquestes perles que està a Apple TV, que és una plataforma que no molta gent té, però si voleu algun més passar-vos-hi per allà, realment és una recomanació que estic totalment d'acord amb el Jordi Puntí. És una meravella i és molt divertida de veure.